Estem amb tu. Ràdio Estel. Toni Guerrero. Doncs, senyores i senyors, em sento molt feliç perquè torna en aquest programa, torna a Ràdio Estel, perquè també li agrada molt estar amb tu, la Jacqueline Ruiz. Jacqueline, bona tarda, benvinguda. Molt bona tarda, Toni. Sempre he sigut, jo més o menys ho he notat, i m'has informat, i m'ho has explicat. Tu ets una ciutadana del mundo, no? Totalment, sí, sí. I com sent això de ser una ciutadana del mundo? Viatja tant, conèixer tantes coses. Bé, d'entrada, és molt interessant el fet de conèixer gent de tot arreu, no? És a dir, ara justament aquest mes he conegut a gent des d'Iran, de la Índia, països escandinavos, països bastant diversos, no? I, per tant, te n'adones que tenen les mateixes inquietuds, que estan també en un món que va canviant constantment, però intenten ser feliços, intenten gaudir de les coses que els agrada. I amb aquests viatges també molt pendent tu de la cultura, no? Perquè tu ets una dona que ames la cultura, no? Sí, sí. És un tema que he estat veient com es comportaven, veiem les coses que els interessava, i sí, totalment intentant. I degut amb això, degut amb el tema de l'art, i quan parlava amb ells de l'art, va ser la raó per la que vaig pensar, per què no anem aquí, estem amb tu i parlem del món de l'art amb una persona que té bastants coneixements? I sí. Que aquesta persona està aquí amb nosaltres. Està aquí amb nosaltres aquesta tarda. I tu fas la seva presentació. Sí, així faré. Endavant. Moltes gràcies. Bé, avui està amb tots nosaltres, oients, una noia que es diu Cristina Requena Villalba. Té una galeria bastant interessant, us convido a tots vosaltres a anar-hi, que es diu Artemisia. És una noia que no només ha treballat al món de relacions laborals, sinó també és màster en la gestió cultural, ha fet formació de cooperació internacional, és una noia bastant completa i té aquesta galeria ja fa bastants anys, i avui ens parlarà del món de l'art i el protocol. Una cosa, ens pots explicar més tu, concretament, la galeria, no? Parla'ns, per què es diu Artemisia? És una flor? Què és Artemisia? Hola, bona tarda. Bona tarda. Artemisia és el nom d'una pintora de finals del XV, a principis del XVI. De fet, va ser una de les primeres pintores que va poder signar amb el seu propi nom i, per tant, va ser una de les pioneres com a dona que va poder tenir el reconeixement del públic i del sector masculí, que fins a aquell moment era qui dominava en el món de les arts i que, malauradament, ha estat així durant molts anys. Doncs benvinguda, Cristina. Gràcies. Comencem. Per què el món de l'art moltes vegades és, donar més valor, més importància a la signatura que a la pròpia obra? Ostres, comencem fort, eh? A veure, és que en el món de l'art hi ha diverses lligues i sovint potser ens centrem només en una lliga, la important, la dels Picassos, la dels Dalís, i això sí que és cert que durant molt de temps s'està veient cada dia a les sales de subhasta que s'estan subhastant obres a preus descomunals. Però després hi ha una altra lliga que és una miqueta l'art que jo intento apropar, que és una lliga que és igual de bona en quant a qualitat, però que té uns altres preus. I aquí haig de dir que el preu és totalment just. Un artista treballa, fa un procés cognitiu, executa i desenvolupa una obra. I a partir d'aquí hi ha artistes que tenen una trajectòria amb un reconeixement, uns premis, un número d'exposicions, i tot això són variables que fan també augmentar el seu valor. Dintre del món de l'art, com es fa un artista que es dediqui a l'art? Com neix? Ostres, és una pregunta que potser és més cap a ells que no cap a mi, no? Però la meva experiència... No, per la teva experiència, vull dir això. Els artistes són persones especials, tal qual. Sempre hi ha hagut aquesta idea de que són especials, i és que és certa, tenen una sensibilitat que va més enllà d'una persona convencional, tenen una manera de veure el món i d'alguna manera han de canalitzar les seves inquietuds i ho fan a través de l'art. Però, clar, a veure, per als artistes al final depenen, aquí sí que ens agradaria una miqueta de definir-ho, no? És a dir, depenen d'aquestes crítiques, depenen de la galeria de l'art, no? Ens pots explicar una miqueta per què? A veure, jo penso que aquí hi ha dues coses diferents. Per una banda estem les galeries d'art, que jo penso que tenim una missió importantíssima. Som una mena d'enllaç entre el públic i l'artista. Som aquell pas intermig que potser el públic directament no hi arriba, li falta informació, i nosaltres som les persones que podem aproximar l'art, donar eines, facilitar la seva interpretació, i d'aquesta manera els posem en comunitat i el públic arriba a l'artista. L'altra cosa és la crítica, és un altre vessant diferent,
la crítica ha anat evolucionant moltíssim. Avui en dia tenen menys pes que fa un temps endarrere. Fa uns quants anys una crítica podia donar tot el prestigi del món o enfonsar-te completament. Avui les coses s'han canviat, el crític no té tant recolzament perquè, de fet, hi ha un màrqueting digital que ha afavorit portar una miqueta la premsa cap a altres territoris, com poden ser l'esport o el món de l'oci, d'alguna manera, perquè, i això és una opinió molt personal, penso que potser s'intenta que la gent estigui concentrada en altres coses que no sigui la cultura i l'art. Cristina, la nostra comú amiga, la Jacqueline Ruiz, és una gran experta en protocol. Mercès amb ella, ja vaig començar a televisió i ara està amb mi a la ràdio, per mi és un gran plaer, i tenim classes de protocol, no? I per això aprofito per preguntar-te com funciona el protocol amb una galeria d'art. El públic, si ve alguna autoritat, els convidats, etc. A veure, el protocol en realitat és molt senzill. Jo el que demano a tothom és puntualitat, perquè sí que hi ha unes pautes. Quan hi ha una inauguració, si parlem d'una inauguració, hi ha un moment en què s'obren les portes, hi ha aquells 10 minuts sempre de rigor que has de donar llibertat al públic perquè pugui passejar, veure la sala, conversar, la gent s'ha de comunicar. Allà tothom que ha anat a la sala ha anat amb un motiu concret, no estan esperant el tren d'alguna manera. Tothom ha anat a veure el mateix i per tant es pot interactuar. I a partir d'aquí hi ha un moment que per mi és rigorós mantenir aquest protocol, els 10 minuts, en què hi ha una presentació. Presenta la galeria, dona la benvinguda a tothom, una persona, normalment un crític, presenta l'artista i després l'artista, si és atrevit, perquè sovint són bastant tímids, donen l'agraïment també a l'auditori. I a partir d'aquí el protocol és, sigues curiós, interactua, aprofita per parlar amb l'artista, la gent normalment es queda cohibida i no, si és el moment perfecte, parla a l'artista perquè és el que vol, és que et comuniquis i que li expliquis, no només que li diguis que m'ha agradat molt, sinó que vagis més enllà. L'artista sempre vol una miqueta més. Sí, però aquí, en l'ordre, perquè una miqueta el que t'explicava el Toni, en l'ordre, si nosaltres des del protocol tenim molt clar, no?, que en protocol ho coordinem més persones i actes, és a dir, el protocol d'una persona que arriba, ve una exposició directament, o quan es fa, diguéssim, clar, tu estàs parlant del dia que s'obre una exposició, que llavors la persona li dones l'opció, però ja s'ha iniciat aquesta exposició. Què és el que tinc que fer per entrar? Home, jo penso que si tu vas expressament a veure una exposició, no està de més que et documentis una miqueta abans d'anar. Qui és l'autor? Mira una miqueta, informa't, què ha fet fins ara, quina mena d'exposició vas a veure, quin tipus d'art, és pintura, és escultura, és figuratiu, és conceptual... Però si no entens d'art... Et pots informar o també tens l'opció d'anar perquè tens certa curiositat, alguna cosa t'ha despertat la curiositat i aquesta és la grandesa de l'art, que et desperti alguna cosa, arribes a la sala i el primer que jo crec que tothom hauria de fer és agafar el full de sala. Un full on s'explica una miqueta la biografia de l'artista i el desenvolupament de l'obra que estàs posada en aquell moment. Et llegeixes una miqueta el full de sala i et dones una volta. I, sisplau, no marxis d'allà si tens preguntes sense fer-les. Per això estem la figura del galerista. Pregunta'ns, perquè això és l'art, això és la cultura, curiositat. Sense curiositat no hi ha art possible. Quin tipus d'artistes visiten i estan presents a la teva galeria? Jo aposto per l'art modern, però no em tanco a qualsevol mena de disciplina, tant fem escultura com fotografia com pintura, i tampoc em tanco a si és un figuratiu o és un abstracte, és a dir, jo aposto per l'art de qualitat. I a partir d'aquí, sempre que sigui una línia d'art modern, hi poden cabre diferents tècniques, diferents disciplines i diferents artistes. Per què t'has decantat per a l'art modern? Perquè és impossible apostar per alguna cosa si tu no t'estimula. Jo, quan sóc espectadora, el que vaig a veure és art modern, que és el que a mi m'agrada. Vaig començar més amb l'abstracció, però una cosa que tothom hauria d'entendre és que a mesura que tu vas veient art, no cal fer una carrera universitària. Si tu vas a exposicions, si tu vas a museus, d'una manera natural vas educant la teva mirada, vas educant l'ull. I en aquest moment que tu vas educant d'una manera natural, vas aprenent a discernir què t'agrada més i què t'agrada menys. I a partir d'aquí a una li agrada més el figuratiu, l'altre el paisatge, l'altre el conceptual. A qualsevol disciplina et pot arribar d'una manera diferent i això es fa a partir de la mirada. Un cop tens això molt, molt clar, a partir d'aquí, si tu ets galerista, és impossible que representis a un artista que no t'arriba. A Espanya i, naturalment, Catalunya es respecta molt l'art, no? Però hi ha molta afició, anem a posar, per exemple, amb els joves, amb el món de l'art.
A veure, jo penso, i és la meva opinió, que estem en un moment crític en aquest país en quant ja no només a art, sinó a cultura en general. Per 1000 raons que jo podria argumentar, però que no és aquest el debat, penso que s'està donant menys protagonisme del que caldria. I això té un retorn. És a dir, en el moment que tu no li dones aquest protagonisme, la gent deixa d'assistir a actes culturals i concretament en el món de l'art més que en qualsevol altre, i a partir d'aquí comença a haver menys curiositat, comença a haver interessos en altres camps i, vulguis o no, això va molt en detriment de la cultura i de l'art en aquest país. Si tu viatges una miqueta te n'adones que l'interès en l'art és molt diferent aquí que a qualsevol altre país d'Europa, no cal anar gaire més lluny. Per tant, aquí ens estàs dient que en el nostre país no s'està donant força al món de la cultura. En la meva opinió, falta un recolzament institucional, i no estic parlant d'un recolzament econòmic, ni molt menys, però sí falta un suport i que l'administració cregui en la cultura. Jo crec que aquest és un valor que és molt important i que o no s'hi creu o no interessa. És molt car adquirir alguna obra d'art o hi ha possibilitats per tothom? Mira, és que, a veure, el concepte car és una miqueta relatiu, però si tu vols una peça d'art i no pots adquirir una de 1.000 euros, del mateix artista segurament trobaràs un dibuix que val 300 euros. La gent es compra un mòbil de 500 euros, que no hi entro a valorar si es compren o no es compren el mòbil, però que el concepte aquest de que l'art és caro és totalment relatiu. Si tu vols una peça i vols una peça de qualitat, la pots trobar per 300 euros sense cap inconvenient. No, tens tota la raó, home, aquí te dono tota la raó, perquè en el fons, al final, un telèfon és un mitjà per comunicar-te, que tingui més o menys prestacions, que puguis arribar a pagar això i no ho paguis per a l'art, que darrere hi ha un artista, que hi ha tota una història i que hi ha una expressió, és una miqueta trist. Per tant, de cara als oients, que, com diu Toni Guerrero, que estan aquí i que els agrada saber, no?, com funciona el món del protocol, què és el que fa, i, sobretot, el món de l'art, ens pots explicar quins consells donaries per a aquests oients que no saben què fer aquesta tarda, és un dissabte per la tarda, i no saben què fer, què és el que, a quines galeries poden anar, o què galeries, o com no? Una miqueta consells de què fer, no?, en el món de l'art, com contribuir i tenir més cultura. Bueno, així, pim-pam, poden anar a Artemisia i Tendències, que és la meva galeria, però poden anar a qualsevol altra, qualsevol museu, Caixa Fòrum, el Manac, el CCCB i galeries a Barcelona, hi ha la Tira, el 4, el Quadern Robat. Tots els espais que aglutinin i que sumin cultura, benvinguts siguin pel públic. I a partir d'aquí pots tenir dues opcions, una miqueta com deia abans. Et pots documentar abans d'anar a veure una exposició o senzillament passeja, treu el cap, veu alguna cosa que t'inspiri i entra, dona't una volta, el que deia abans, pregunta, i a partir d'aquí sí que és veritat que hi ha certes pautes que pots tenir en compte a l'hora de mirar una obra d'art. Així, molt ràpidament, pots mirar primer què és pintura, és escultura, si és pintura és figuratiu, és conceptual, és abstracte, i a partir d'aquí és dibuix o és pintura. Hi ha 1000 matisos que pots tenir en compte, la composició, el color, i és una miqueta el que deia abans, a mida que tu vagis mirant, aniràs discernint què t'agrada i què no t'agrada. Però és tan senzill com entra, tingues la curiositat, observa, disfruta, té alguna mena de sentiment. Potser no t'agrada, però és que no importa, perquè l'art no és m'agrada o no m'agrada. No importa. L'art no es tracta de que t'agradi o no t'agradi, es tracta de que et desperti alguna emoció, perquè pots trobar una obra d'art, un llibre, una música que et generi rebuig, però t'està arribant d'alguna manera. És la diferència entre dir jo pinto o jo sóc artista. Pintar ho podem fer tots, però l'artista és el que té aquell matís especial. En el flamenco és el duende, que diem. I això és especial, aquesta cosa especial és el que fa que tu et desperti aquesta emoció. Això és l'art. Doncs mira, pensant en l'emoció, que m'ha enterat profundament, jo també intento trobar emocions pels nostres oients. I també és art, la música, una cançó, i tant. Però bé, que sigui una cançó o que sigui bona música i que sigui, doncs, del gust de la majoria dels oients. I tenies una pregunta que l'hem estat comentant mentre s'escoltàvem el Julio, que em sembla perfectíssima per la Cristina. Molt bé, sí. Jo crec que, Cristina, potser hem anat una miqueta ràpid des del punt de vista de que a mi m'agradaria que els oients els hi diguessis, quan tu vas a una galeria d'art, que amb aquesta galeria d'art en què t'has de basar? En primer, tu comentaves, has de basar-te si m'agrada més la pintura o m'agrada més l'escultura. Però després has comentat, també si t'agrada si t'agrada la pintura figurista, si t'agrada la pintura abstracta.
explica la diferència, perquè, clar, a lo millor conceptualment la gent no sap veure la diferència, no?, entre una abstracció amb una modernitat, no? Llavors, aquí m'agradaria, i després també has fet una miqueta hincapié en el fet de dir, sí, també el color, la textura, no? Llavors, dintre de cada categoria, una miqueta que ens expliquessis, perquè a lo millor la oient no sap què és el que li agrada i, per tant, a on ha de buscar. Clar. Bueno, una miqueta per començar, sí que és cert que, tal com us deia abans, per discernir què és el que t'agrada, lo important és veure molt. És com tot, per poder saber si una cosa et funciona o no et funciona, has de poder comparar. A partir d'aquí et poden interessar diverses coses diferents. Per una banda, dèiem, parlàvem, per exemple, de l'estil que em deies tu, no? Pot ser figuratiu, és a dir, aquells quadres que tu pots reconèixer el que estàs veient, encara que no sigui una definició exacta, aquella casa no és exactament aquella casa, però pots reconèixer la casa. Si vols la casa perfecta, segurament t'interessa l'hiperrealisme, és a dir, aquella figura que intenta ser dibuixada com si fos una fotografia exacta. Podria ser que tu t'estimuli més l'abstracció, i dintre de l'abstracció estic generalitzant moltíssim, però per fer-ho 4 pinzellades, no, exacte, no és un màster, però t'interessa l'abstracció, potser t'interessa doncs, aquelles textures simplement perquè pots observar aquelles línies que et criden l'atenció, o t'interessa el conceptual, allò que saps que darrere d'aquell projecte hi ha aparentment, i dic aparentment perquè no tot l'art conceptual és bo, una idea, o l'art d'anúncia, que també és un art, és a dir, que no busca tant la bellesa de l'art, la forma estètica, sinó que procura fer una crítica a la societat, una crítica política o una crítica d'alguna mena. Això seria, per una banda, el que és l'estil. I a partir d'aquí podem contemplar el suport. A mi m'agrada més la tela, a un altre li agrada més el paper, el dibuix, a un altre li pot interessar la disciplina de l'escultura en fusta o un altre l'escultura en pedra, o potser a un altre li agrada la disciplina de la fotografia perquè és el que ell ha practicat i és amb el que se sent identificat. Un cop una miqueta tenim definit i dius, no, és que a mi m'agrada la pintura i m'agrada lo figuratiu, vull veure aquell paisatge, vull veure aquella història, t'apropes a un quadre. Jo el primer que miro sempre, ja parlant una miqueta més precís, intentant discernir si està millor o pitjor, tenir la teva pròpia opinió, doncs pots mirar la distribució dels elements. És igual que sigui una abstracció, sempre ha d'haver una distribució, una composició. Un ordre. Per mi ha d'haver-hi un ordre. Per això, per mi, el protocol i l'art està una miqueta focalitzat. Correcte, és perfecte la paraula ordre. Hi ha d'haver una composició, que això suposa una distribució d'elements, i és igual que sigui figuratiu o no, però sí que ha d'haver aquest ordre que d'alguna manera t'entra per la vista i t'agrada, et crida l'atenció. Això seria més en quant a la tècnica de l'obra en qüestió, no? Parlem de la distribució, podríem utilitzar una miqueta, veure com utilitzar la paleta de colors, si utilitza un pastel és una tècnica d'una manera, si utilitza un oli seria una altra. I què és el que més vol el públic? És que el públic és tan heterogeni com l'obra. Hi ha algú que se sent absolutament fascinat pel figuratiu i, en canvi, un altre se sent fascinat els colors per exemple. És a dir, una obra no té sempre per què definir-se per les formes que té. Poden haver textures, poden haver profunditats, punts de fuga, poden haver colors. Però això és la part tècnica de l'obra. Després és una miqueta aquell més a més que jo us deia que converteix una peça en una obra d'art. Anar una miqueta a la idea i a l'essència, i la teva percepció no té per què coincidir amb la percepció de l'artista, no té per què anar paral·lel. Tu pots posar a l'obra allò que tu vulguis. Hi ha un llibre que a mi m'agrada molt, que es diu El cartero i Pablo Neruda, em sembla que es diu, que en un moment del llibre, un dels protagonistes li diu al Neruda: perdone, poeta, però és que la poesia ja no és suya, la poesia és de quien la necessita. Perquè l'artista, un cop ja ha fet l'obra... Com la música, també. Per exemple, qualsevol disciplina, un cop l'artista ja l'ha fet, ja és part de la popularitat, tu te la fas teva i interpretes allò que tu vulguis en aquella obra. És la segona part de contemplar l'art. Què t'arriba, què t'inspira, què t'agrada, què no t'agrada, però l'has de viure, l'has de sentir. Cristina, no totes les galeries, naturalment, però
a vegades m'he trobat amb alguna galeria, soc amant d'anar-les a visitar, no a comprar, però bé, almenys a visitar, perquè a vegades a les que vaig... No, però no et pensis, és que una galeria també s'alimenta del públic espectador, és a dir, jo animo a tothom a que no tens per què entrar per comprar, pots entrar per simplement contemplar, per conversar... Però això no és la percepció que tenim la gent. Clar, aquest és un greu problema que ens trobem els galeristes, perquè nosaltres obrim la porta a tothom, independentment de que vulguis comprar o no. No és una botiga, és un espai per contemplar i gaudir. Alguna vegada m'he trobat, com et volia dir, a l'entrar amb un perfum romàntic. És dir, tu has parlat que hi ha molta cultura, i dintre de l'art també deu haver-hi moltes obres romàntiques, no? Clar. Quin tipus, diguéssim, de visitants o de persones que entren en una galeria es decanten per un tema romàntic? Perquè un tema romàntic és molt ampli dintre de la pintura. Clar, clar. Ostres, és que jo crec que no hi ha un perfil concret per cada cosa. Sí que potser, si parlem generacionalment, sí que potser hi ha una tendència, la gent més gran no està tan acostumada a una abstracció i aposta més per un figuratiu, per un paisatge que aniria en aquesta línia de la que tu m'estàs parlant, i és perfectament. Mira, ara al cinema hi ha una pel·lícula que es diu Mr. Turner, que va ser un dels precursors de les noves mogudes pictòriques al segle... en fi, del romanticisme, va sortir del romanticisme, anava cap a noves vanguardies, i era un artista que pintava paisatges des del punt de vista absolutament romàntic, de l'emoció. Això sí, és veritat que arriba una miqueta més a un públic d'una generació concreta, però jo no ho encasellaria, saps? Que a qualsevol persona li pot agradar qualsevol disciplina. Plural totalment. Totalment. Bé, Cristina, alguns oients en aquest moment deuen estar pensant, i d'on està la galeria de la Cristina? D'on la poden trobar? Doncs Artemisia i Tendències, que és la galeria, està a les Franqueses del Vallès, i és un espai obert a tothom. Tenim un portal web que tothom el pot visitar, que és les www.artemisiacultura.com. Ho repeteixes? Sí, perdona, les www.artemisiacultura.com, i nosaltres ens trobem, doncs, a les Franqueses, tothom està convidat i benvinguts sereu. I per contactar amb la Jacqueline Ruiz, què tenen que fer? Pues com sempre, poden entrar a la web de manatís.es o trucar al telèfon 93 113 5821. Algun oient està dient, Jacqueline, Anem més ràpid. M'ho pot tornar a repetir? Aviam. Molt bé, cap problema. Al 93 113 58 21. Jacqueline, fins d'aquí 15 dies, aproximadament. Exacte. I Cristina, ha sigut un plaer. Igualment. Adéu-siau. Gràcies. Cristina, recorda, per cert, sí? Ja ho has notat, ho has acariciat, que també estem amb tu. I tant. Estem amb tu, Toni Guerrero.